La pobresa energètica és, de fet, un dels problemes més habituals que atén Càritas a Girona i també la falta d'habitatge. Un informe recent diu que un terç de les famílies que acompanya aquesta entitat han de compartir pis per poder tenir un sostre. Va arribar d'Hondures fa 5 anys amb la seva filla i en fa un que viuen en aquesta habitació en un pis compartit. Té feines a temps parcial sense contracte i això li impedeix optar a un lloguer social. He metido la solicitud para ver si podrían ayudarme con un piso, ¿sabes? Bueno, eso mismo, no ayudarme, porque yo, gracias a Dios, tengo trabajo, ¿sabes? Y por lo menos un piso, yo qué sé, de unos 400 euros, y esto yo me lo podría pagar. Diu que no es penedeix d'haver deixat el seu país, però com a mare li preocupa que la seva filla no pugui tenir el seu propi espai. Yo como le digo a ella, que todo a su tiempo, que tenga paciencia, que ya llegará el día. La seva situació és més comuna del que sembla a priori. Una de cada 3 famílies que atén Càritas Girona es veu forçada a compartir habitatge. Estem parlant que un 60% de les famílies que acompanya Càritas viuen situacions molt difícils, molt complexes en relació a l'habitatge. Una altra realitat de la pobresa habitacional és l'ocupació. Algunes famílies opten per aquesta opció per deixar de compartir o bé perquè la seva vulnerabilitat econòmica els porta a no poder ni tan sols llogar. Hi ha un percentatge important de les famílies que acompanyen que han hagut de canviar d'habitatge 2 o 3 vegades al llarg d'aquesta pandèmia, amb el que això implica, no? Les dificultats d'arrelament social, sí? D'arrelament comunitari, de suports que poden rebre. Segons l'entitat, la pobresa energètica és també una evidència. En un 75% de les llars on viuen les famílies que reben el seu acompanyament no disposen de calefacció i calculen que a la demarcació de Girona hi ha 4.000 habitatges sense accés als subministraments d'aigua i llum. Eva Rodríguez Sánchez, TV3, Girona.